Confiança per a la creació d'un mercat a peu de carrer. Confiança en projectes per als jovens. Confiança en la millora del polígon industrial de Cotes. A partir del 27 de maig, quan guanyem les eleccions municipals, el Partit Popular simplement anem a fer que a complir el que diuen en el nostre programa, que és fer un mercat a peu pla, eliminant totes les barreres arquitectòniques perquè la gent pugui accedir sense barreres, i anem a crear dos plantes d'aparcament subterrani. Dos plantes d'aparcament subterrani que donaran suport a tots els residents de la zona, donarà suport al mercat, donarà suport també a tot el comerç d'ací. Per al Partit Popular, un dels temes més importants són la joventut, que són els grans oblidats. La joventut i els esports. Els esports perquè en la nostra ciutat n'hi ha grans espais abandonats, com la piscina, l'estadi municipal, el velòdromo, i nosaltres anem a rehabilitar i a potenciar aquests espais, així com a ampliar tots aquests que tenim així. I a més, dins del nostre projecte, anem a crear una zona d'oci així enfront, una zona d'oci que tindrà espai per aparcar, zona verda, zona d'oci i una zona comercial. No, jo no el veig com a proper candidat, jo el veig com a proper alcalde. El polígono de Cotes d'Algemesí s'inicià fa més de 25 anys i durant els últims 20 anys de gestió de l'equip socialista han sigut incapaços d'acabar-lo en condicions, perquè s'ha entregat en moltes deficiències, de les que caldria destacar la falta de força elèctrica, la falta de telefonia i la falta de seguretat, entre altres. Nosaltres, des del Partit Popular, hem tingut reunions en la Conselleria d'Empresa per a acabar totes aquestes deficiències, potenciar l'actual polígon industrial, aprofitant la situació geogràfica que tenim, que estem al costat de l'autopista peatge A7, estem al costat de l'autovia i tenim també al costat el ferrocarril. I a més, anem a demanar l'exenció del peatge perquè tinguem accés directe al Port de València. Y lo que hemos venido aquí es a decirle a los empresarios, ahora nos vemos con ellos, para decirles que la Administración sí que está por la labor de completar esto, de ayudar, como estamos haciendo y como el lunes empezaremos operación de mucho calado. Creo que Algemesí tiene un magnífico candidato en Vicente Ramón y mucho más que magnífico candidato tiene ya un nuevo alcalde dentro de unos cuantos días, ¿no? Por lo tanto, lo que yo les pido a todas las personas de Algemesí es que confíen claramente en la buena gestión de Vicente. Estamos demostrando desde Valencia que se puede gobernar de una manera distinta a los socialistas, con mucha más capacidad de progreso, de dinamismo, de auténtico progreso, de dinamismo, de creación de riqueza, de creación de empleo. Que vean el ejemplo de esta ciudad, con toda esa transformación que nos ha enorgullecido a todos y que es admiración de todos los que nos visitan. Y Vicente Ramón va a hacer lo mismo, sin duda alguna, en Algemesí. Por tanto, por favor, la confiança per a Vicente Ramón. Confiança és compromís. Per això, Algemesí necessita confiança en el futur.